Les escriptores terrassenques Tessa Julià i Núria Armengol s'estrenen en una novel·la escrita a quatre mans amb la història Sota el xal, un relat romàntic, eròtic i divertit. Dues amigues emprenen una idea de negoci amb una pàgina web de contactes a cegues i promouen aventures eròtiques en destins paradisíacs. A l'Edis Editorial n'ha fet la presentació aquest dimecres a la Coral als Amics. Quan la gent parla dels que has escrit una novel·la eròtica, tothom diu: ah, que bé, tot fa un somriure, no? Vull dir, com si tinc ganes de divertir-se, no? La qüestió era escriure i intentar no sé, xabacar, intentar no fer servir vocabulari que no era dient, tornàvem a trobar, vèiem el que faltava i després ens els canviàvem. I així s'ha anat com empaltant de l'estil de les dues, no? La història és una novel·la romàntica i eròtica, sobretot. Llavors, el xal, Sota el xal, doncs és una mica donar ales a la imaginació que pot passar. Bueno, una novel·la així entretinguda, curta, no és massa llarga, per passar l'estona, una novel·la que te la puguis llegir fàcil. L'experiència ha estat molt divertida, vull dir, hem rigut, i és allò de dir, oh, potser un dia en tornem a fer una altra, perquè realment ens hem posat d'acord molt fàcilment i no ens ha costat gens. Sortides de l'aula de lletres, aquest és el llibre número 13 que publica Tessa Julià, mentre que Núria Armengol signa amb aquest llibre el seu tercer treball literari. Per a les dues escriptores, Sota el xal ha comportat 2 anys de trobades, reunions i de reescriure molts capítols, una col·laboració que diuen ha estat fructífera i divertida i que totes dues creadores no descarten repetir.